Quin és el teu número de telèfon? Quants anys tens? Quina és la teua adreça? Hola, soc Núria, la teua professora de català. Per respondre preguntes bàsiques com estes, necessites saber els números en català, que és el que veurem en el vídeo d'avui, els números de l'1 al 100. Per cert, no t'oblides d'activar els subtítols en altres idiomes per entendre tota l'explicació. Dividiré el vídeo per blocs, perquè cada bloc de números té unes particularitats. De l'1 al 19 els has de memoritzar, però després, a partir del 20, veuràs que són molt fàcils de formar. En cada bloc et posaré exemples perquè veges com pots utilitzar els números en situacions de la vida quotidiana i, a més, et donaré alguns trucs per recordar els números. Comencem pel primer bloc, els números de l'1 al 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per exemple, el meu número de telèfon és el 612 345 678. Un altre exemple. Visc al carrer Entença número 1. Ara bé, atenció amb l'1 i el 2. Parlem del número 1, però diem un llibre o una llibreta, segons si és masculí o femení. I amb el 2 passa el mateix. Parlem del número 2, però tenim 2 llibres o 2 llibretes per a masculí i femení. Segon bloc. Vegem els números de l'11 al 19. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Fixem-nos en un parell de coses. D'una banda, en el so de la Z de l'11 al 16. 11, 12, 13, 14, 15 i 16. És com el so d'una abella, zzz. En català ho anomenem S sonora. Pel que fa a la terminació, també, alguns acaben amb TZE, com 12, i d'altres amb ZE, com 14. En els tres últims, 17, 18 i 19, també s'observa un patró. Fixa't que hi ha els números que hem vist al primer bloc, 7, 8 i 9, precedits de di. Cal tenir en compte que a 17 es duplica la S. Estos patrons et poden ajudar com a regles mnemotècniques per recordar com són els números en català. T'he preparat un document amb la llista de números de l'1 al 100 en què he aplicat les mateixes marques. Si el vols descarregar per estudiar o repassar els números en català, et deixo l'enllaç a la descripció del vídeo. Dit això, mira este diàleg d'exemple. «Quants anys tens?», pregunta el xiquet. «Tinc 11 anys», respon la xiqueta. Aquí parlem de l'edat. I ara, un altre exemple, ara amb una data, un dia del mes. El seu aniversari és el 17 d'abril. Molt bé, continuem amb el següent bloc, els números del 20 al 29. Veuràs que a partir d'ara el patró es va simplificant i et serà molt més fàcil recordar-los. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Segur que has detectat el patró tu sol. El primer que has d'aprendre és com es diu el número 20. A partir d'aquí, en la resta dels números, del 21 al 29, fem el següent. Primer, escrivim el número 20. Després, afegim un guionet, una i i un altre guionet. I, per acabar, hi posem els números que hem vist al primer bloc de l'1 al 9. 1, 2, 3, 4... El resultat és 21, 22, 23 i així continuem fins al 29. Com veus, es formen de manera molt intuïtiva i fàcil de recordar. Vegem un exemple. Emplena el formulari número 22, si us plau. 20-i-2. Un altre exemple. El regal val 25 euros. 20-i-5. Bloc número 4. Els números del 30 al 99. Pareix que n'hi ha molts, però veuràs que són molt fàcils. El primer que has de fer és aprendre les desenes. Vegem-les. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Si t'aprens això, ja pots formar tots els números fins al 99. Com? Molt fàcil. Poso l'exemple del 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Agafes la base de la desena, 30, i hi afegixes un guionet i el número bàsic del primer bloc de l'1 al 9, 1, 2, 3... Així tenim 31, 32, 33, etc. Passa el mateix amb la resta de desenes. Agafes la desena, poses un guionet i el número de l'1 al 9. Per exemple, amb 50. El pis té 53 metres quadrats. 50, guionet, 3. O amb 90. El meu avi té 94 anys. 90, guionet, 4. Fàcil, no? I per acabar tenim el número 100. Paga amb un bitllet de 100 euros. Ja ho tenim. Et recordo que pots descarregar la llista de números des de l'enllaç de la descripció. Fins al pròxim vídeo.